Encén les orelles. Nota informativa extraordinària. Vostès tenen un problema. I aquest problema es diu Real Federación Española de Fútbol. Doncs sí, estimats oients, el Barça té un problema. Una llosa que fa corbar l'esquena al nostre club fins a l'alçada dels malucs, a una entitat com és el Futbol Club Barcelona. Una ancestral i perenne injustícia que la gent blaugrana ens anem passant de generació en generació. Que el Barça no en té prou amb el que emana del seu joc per a concursar netament a les competicions de la Lliga de Futbol Professional és un fet palmari, i això és quelcom compartit per a tot aquell qui digui ser del Barça i el porti al cor, de la mateixa manera que, en general, el conjunt de la població entén i sap que 2 més 2 són 4 i el nostre planeta no té forma de triangle. La corrupció, la discriminació, la calúmnia, el tràfic d'influències, l'alteració del reglament, la parcialitat en l'aplicació o la omissió d'unes suposades normes establertes són tan sols alguns dels fonaments que conformen la naturalesa del trampós, l'essència del deshonest i l'ADN de la il·legalitat. Tots sabem que aquest món en el que vivim està dividit més o menys en 3 submons. N'hi ha 2 que ocupen quasi 3/4 parts d'aquest espai total, on és possible, inclús força probable, que la inseguretat jurídica estigui present en la majoria dels actes de la vida civil. El tercer espai, o submón restant, és un entorn on, malgrat la puresa d'esperit no és una obra perfecta, més o menys on pot caminar per les circumstàncies vitals i encarar els litigis que li són propis, entenent que existeix un ens superior, una legalitat concebuda per a garantir la igualtat en el tracte jurídic. El Barça és una entitat catalana que està situada dins un territori anomenat Regne d'Espanya. Si mirem la seva meridional situació geogràfica dins el mapa d'Occident, podem sentir certa ambigüitat a l'hora d'establir en quin d'aquests 3 submons es troba, però efectes pràctics i oficials pertany en aquesta quarta part occidental. Això és, dins la Unió Europea. A tall d'exemples, a pocs ens pot sorprendre escoltar avui en dia que a cert país de l'Orient Mitjà s'ha interromput la competició futbolística per contingències militars o que a tal país del sud-est asiàtic el monarca governador ha decidit expulsar de la competició aquells equips que no li fan patxoca. Tampoc ens hauria de sorprendre en excés que en un país sud-americà del con sud no s'aturi preventivament un campionat després d'haver vist com en un estadi part de l'afició local empaita mort amb pals i ganivets als aficionats visitants. Tot això ens causa esglai, però no ens sorprèn. I no ens sorprèn, ja que amb el que dolgui admetre-ho, són cicles lamentables però recurrents en aquests països dels seus submons respectius. Malgrat tot, forma part d'una certa, obro cometes, normalitat. El que no pot ni ha de formar part de la normalitat en el nostre món és que es permeti l'anomalia de la Real Federación Española de Fútbol i la singularitat del seu maltracte al Barça, i per extensió, com hem vist malauradament, el Nàstic i el Girona. No és admissible ni natural normalitzar en el nostre submón aquest comportament més propi dels altres 2 submons restants. En anteriors podcasts, on procuro mai obviar les contínues irregularitats reglamentàries que pateix el nostre club, vaig puntualitzar que potser podria ser un xic agosarat establir que cada setmana patim una forma de robatori arbitral important. Ara ja haig de matitzar aquestes paraules forçosament. La periodicitat actual en la prevaricació i la trampa ja és plenament setmanal i consolidada. Al darrer partit contra l'exquisit club de futbol Getafe, l'àrbitre va passar directament a l'estadi de desentendre's de la meitat de les accions que meritava arbitrar. Ni tan sols van poder gaudir de la loteria del VAR. Simplement va veure ploure davant dels seus nassos com el central contrari insistia a pujar cavallet sobre l'esquena de Koundé dins de l'àrea rival. 0 patatero. El nou graó de la singular normalitat pel Barça ja és veure com tan sols un 30% de les faltes en contra del Barça són considerades falta, al marge de meritar targetes, que això és un tema a part, com tots sabem. Aquesta nota informativa pretén desobeir aquesta llei del silenci tan incomprensible com asfixiant que envolta la realitat d'aquest greuge de primer ordre. Al tanto, perquè ni esmentaré la premsa de fora de Catalunya, ja que aquests tenen tot el dret, per així dir-ho, d'odiar i estimar els equips que considerin. Però el solar de silenci i resignació de tota la premsa esportiva catalana envers aquestes constants irregularitats és com a mínim desconcertant fins al moll de l'os. Si obvien, o en el millor dels casos, ens castiguen amb eufemismes tals com entenem que l'àrbitre s'hagi pogut equivocar en contra nostra per immediatament encetar una llarga redempció i mea culpa,
amb l'únic propòsit de passar pàgina del robatori arbitral i assenyalar que l'empat amb l'exquisit Getafe és quasi exclusivament culpa de la poca intensitat ofensiva del Barça, és que el futbol espanyol i els antros que el dirigeixen són netament una dictadura. El Barça juga en una dictadura del primer món. Us sembla exagerat? Recordeu quan fa 2 mesos Hansi Flick va transmetre en una entrevista que, textualment, estic sorprès del nivell de l'arbitratge espanyol? Aquesta idea, entesa entre línies, però ambigua, li va costar 2 partits d'expulsió al següent partit de Lliga per ni tan sols dir res, com va reconèixer miserablement el president del Col·legi d'Àrbitres espanyol. 2 partits d'expulsió a Flick per dir que està sorprès de com s'arbitra a Espanya i 2 partits de suspensió al Real Club Esportiu Espanyol al seu estadi, i gràcies, per no evitar que desenes de persones quasi estomaquessin els jugadors del Barça per fer una rotllana de celebració. Aquesta és la dictadura amb la que ha de lluitar el Barça. I perdoneu, la idea surrealista que malgrat tot el Barça, si és el millor, pot passar per sobre d'aquestes injustícies i guanyar títols, és una fantasia. Ha passat a l'era Messi, però què passa quan no ets el millor de l'univers? Doncs que simplement aquesta màfia et fa quedar enrere inevitablement. Et fa quedar enrere quan, per infortuni, en les Palmes en marca un gol no saben ni com i l'àrbitre es limita a contemplar com aquest equip es dedica a estar per terra cada 2 minuts fingint dolors i faltes imaginàries. I així fins que xiula al final del partit amb els minuts d'afegit que li dona la santa gana al col·legiado. Malgrat que he afirmat en anteriors ocasions que el Barça hauria de retirar-se de totes les competicions espanyoles per inseguretat reglamentària i jurídica contínua, jo he estat després incapaç de desconnectar de l'entorn del futbol de forma definitiva. Avui, però, és una hora greu i potser és la realització d'aquest humil i disseminat podcast en l'univers d'internet de les poques coses que em facin trempera per seguir la competició del malaguanyat lloc del món on ens ha tocat jugar. Visca el Barça!